Què tal, sonats i sonats? Com va l'estiu? Us portem la millor fórmula per dur millor la calor amb una veu que us deixarà congelats. Des d'Amposta, amb Keila! La cantant ampostina Keila es troba en ple enregistrament del que serà el seu primer EP, Ectoplasma, un treball que narra una història personal carregada de sentiments i emocions format per 4 cançons. Bueno, este estiu és una mica diferent, és una mica complicat. Crec que hem de ser una mica camaleònics aquest estiu perquè ens hem d'anar adaptant als canvis, a lo que ve. I bé, per la cultura és una mica complicada aquest estiu. Ens hem d'anar adaptant i intentar, però que no caigui, no? Que s'han de fer coses igualment. Que per això tenim les redes socials, que no és tan proper, però és proper. Quédate donde estás, tú eres mi.
tancat va ser ara farà un any que vam poder tancar les festes d'Amposta i hi havia molta gent i va ser un concert molt gran, potser dels més grans que he tingut l'oportunitat de fer i me guardo un bon record d'aquest estiu. Per a mi seria poder anar de festival, disfrutar de la música, que la gent disfruti de la meva música també, de poder tocar en directe els meus músics i donar allò que tenim per donar. Pero nunca fue completo.
sonats. Ens veiem properament. Salut! Salut.